Sento un truc a la porta. I sense donar temps a Herr Zimmermann a dir endavant, va arribar el professor Klett, cap d'estudis. Però gairebé ningú no es mira aquest homenet primirat, no? Perquè tots els ulls, tots, es dirigeixen cap al desconegut, el noi que el segueix. Hola. Bon dia. Hola. Ens el mirem com si haguéssim vist un fantasma. El que em xoca... I el que va xocar probablement a tots els altres... Més que el seu port segur de si mateix i més que els seus aires aristocràtics i això, el seu somriure suau, lleugerament desdenyós, és la seva elegància. Tots nosaltres fèiem una fila ben monòtona. La major part de les nostres mares pensava que per anar a l'escola no calia res més que una roba dura i resistent. Encara no ens interessaven gaire les noies, per tant, no ens molestava anar vestits amb jaquetes funcionals o de batalla i amb els pantalons que ens compraven amb l'única esperança que duressin fins a fer-se petits. Sí, però aquest noi és diferent, porta pantalons llargs amb un tall i uns plecs perfectes.